El jove emprenedor Àlex Eco ha creat FlipMe, una immobiliària que va a cavall entre una empresa immobiliària i una d'interiorisme i que pretén trencar la manera clàssica de funcionar d'aquest sector. Per conèixer el projecte i com funciona també a la nostra comarca, volem saludar ja l'Àlex, que es troba amb nosaltres a l'Ona Maresma. Com estàs? Benvingut. Bona tarda, moltes gràcies per convidar-me. Gràcies per acompanyar-nos avui en el nostre programa per explicar-nos en què consisteix aquest projecte que, si més no, de punt de partida ja és innovador i molt diferent, no? Correcte. Com comentava, som una agència immobiliària digital i el que fem és intentar empoderar el que és el propietari i el comprador durant tot aquest procés, no? Com ho hem arribat a fer? Són moltes branques, no?, que es connecten entre elles, però principalment el que intentem és que el propietari no malvengui aquesta propietat aportant-li un valor a la vivenda i, conseqüentment, també en el comprador. Molt bé. No? D'aquesta manera, també, el comprador es troba una vivenda d'obra nova en una finca de segona mà amb unes garanties com si li haguessin de construir perquè FlipMe hi posa aquests coneixements i aquestes garanties. Per altra banda, el propietari com a tal no ha de fer una despesa en capital de la reforma, sinó que som nosaltres qui ho assumim. Val. Tampoc s'hi ha de preocupar, nosaltres som qui s'encarrega del projecte, de la reforma, executar-ho, comercialització, etc. I tot això ho enllacem també amb tot el tema de tecnologia. Fem servir sistemes de Big Data per poder determinar el valor de la vivenda, també doncs, el tema de tours virtuals, no? Tant per poder realitzar el projecte, com que el comprador també ho pugui visualitzar des de casa seva, o també treballem el tema de renders, no? Intentem poder demostrar en el comprador inclús abans d'acabar la reforma, quina serà... Val, el resultat, no? El resultat, correcte. Molt bé. Clar, d'on va aparèixer aquesta idea que ja està començant a funcionar i a tirar endavant? Doncs, bueno, arrel de l'experiència, jo vaig estudiar un grau d'arquitectura i després, doncs mira, una mica per accident vaig acabar en el món immobiliari i em va fascinar. I veia que els models tradicionals de venda pues, no acabaven de convèncer en el públic que s'hi trobava immers, no? I creava moltes friccions. Llavors, a poc, vam intentar pues, trobar aquesta manera de portar un valor afegit amb els nostres coneixements i amb els que hem anat aprenent durant aquests anys. No? Pues, amb el tema de l'arquitectura, amb temes de reformes, els coneixements que fan servir els inversors per tenir una rentabilitat de la seva pròpia vivenda, pues, que no sigui el propietari qui faci que una altra persona faci el negoci, sinó que pugui fer ell. I a la vegada, pues, un comprador, que molts cops té aquestes pors de comprar segones vivendes o de segona mà per l'estat, per les coses que s'hi pot trobar, o en el tema finançament, que també es pot trobar a vegades amb aquesta incertesa. Llavors vam començar a connectar tots aquests punts i les principals queixes del sector i vam anar unint els nostres coneixements amb aquests. Molt bé. I quan fa que funciona, de moment, el projecte? Com a tal, el projecte fa 2 anys que va començar. Tot va començar amb la meva marca personal, intentant buscar aquesta proposta de valor que funcionés, no? I que realment ens la valoressin i veiessin que podíem aportar alguna cosa diferent. I des de fa una coseta d'un anyet, ja vam constituir l'empresa i ja som un equip de doncs, per exemple, l'Arnau, que és advocat i està dintre de l'equip de FlipMe, l'Aaron, que també està ajudant a mi amb el tema de projectes, homestagers, reformistes, etc. Molt bé. I de moment, quin desplegament està tenint aquest projecte? No sé per quina zona, no sé si és dins del Maresme que esteu començant a fer aquests projectes o com ho esteu fent ara? Inicialment vam començar aquests projectes a el que és l'Alt Maresme. Val. Era la zona que jo més coneixia i a poc ens hem anat expandint sobretot a la comarca del Maresme i ja posteriorment estem molt centrats en el que és la zona de Barcelona i ara metropolitana, Maresme i el que és la Costa Brava també. I com són aquests pisos o aquests espais que descobriu o què demaneu que tinguin per poder-hi treballar i acceptar el projecte? Busquem vivendes de segona mà per característiques, normalment doncs són vivendes que solen estar o buides o són de gent que les ha tingut en lloguer o inclús hem fet alguna primera vivenda. L'última que vam fer, així més espectacular, va ser una casa de poble a Canet de Mar on la propietària hi vivia. Però clar, era una casa de poble del 1870. Clar. I per moltes actuacions que havien fet, feia anys ja que no hi havien fet res i clar, tenia un estat, doncs, no tenien fonaments, amb urgència sanitari, pujava humitats, etc. I la propietària ho tenia molt clar. Quan li vam presentar els números, diu, jo em mudo durant aquests 2-3 mesos que duri el procés perquè sé que em compensarà, no? I aquest tipus de casuística, normalment, són per la comoditat de la gent, una família que visca a la vivenda, doncs, li pot ser una mica més complicat, però qui tingui la flexibilitat, o aquí en el Maresme, que tenim molta segona residència de gent de Barcelona o d'àrea metropolitana, doncs és un perfil de gent que ens demanda molt
I dintre de Barcelona pues, solen ser propietaris que tenen alguna vivenda per allà i volen mudar-se, per exemple, a la zona del Maresme perquè és més tranquil·la, amb això del Covid tothom es va donant bastant compte, i fan aquesta mudança i mentrestant pues, els hi fem aquest canvi. O petits inversors que no són com inversors com a tal, sinó algú que va tenir una vivenda pues, com a primera residència, el primer pis de solter, per exemple, això en vam fer una de zona franca, que el va tenir llogat. Va tenir una mala experiència i el que volia era vendre'l per poder liquidar aquella hipoteca que tenia, inclús poder amortitzar part de la seva que tenia aquí a l'Almaresme. Els inquilins pues, no li van cuidar molt bé, van fer alguna... Bueno, li han muntat com una plantació de marihuana entre el pis i el pobre pues, diu, és que amb això jo no sóc capaç ni de liquidar la hipoteca. Clar. Li vam fer un projecte i clar, amb això va liquidar sencera la seva hipoteca i part de la seva vivenda habitual. Àlex, ara estic recordant una entrevista que vam fer a un responsable del Col·legi d'Arquitectes aquí al Maresme, que ens deia que al Maresme hi ha molts pisos, hi ha moltes cases, però un dels problemes és que moltes d'aquestes vivendes estan molt envellides, no? Perquè han anat passant el temps i per al desgast doncs, han quedat molt envellides. Suposo que això també us beneficia la part de que és el punt de sortida del vostre projecte, no? Per poder donar aquesta nova vida a aquests habitatges. Correcte. Ens passa en el Maresme i el que és a tot Espanya en si, el parc de vivendes espanyol té una mitja de 45 anys d'antiguitat. I moltes d'elles pues, no han tingut un procés de manteniment o això. Llavors, és veritat que pues, presenten moltes deficiències. Avui en dia encara en som més conscients amb el tema dels Next Generation, la sostenibilitat. Pues, són vivendes que eficientment són molt dolentes. És una cosa que ho valorem moltíssim i sabem que el comprador cada cop ho valora més. I aquestes reformes que fem moltes vegades van orientades també pues, a augmentar l'eficiència energètica. Clar, no sé si quan acabeu de fer tot aquest projecte, alguns d'aquests pisos o cases també et fa com pena haver-los de donar, Àlex, o ja t'hi has acostumat? A mi em fa molta pena, la veritat, perquè els agafem molt de carinyo. Jo vaig començar aquest projecte que m'hi posava des del principi, des que parlava amb el propietari, era jo qui posava el terra, era jo qui muntava les cuines, posava el sistema elèctric, i els agafes molt de carinyo, perquè és un resultat després de mesos, no és una cosa que veus un dia, sinó que t'estàs un mes o dos, que estàs allà dia a dia, veient com és tot el procés, i t'encarinyes. Tenim un cas, que ens va passar a Barcelona, de que la propietària tenia molt clar que el volia vendre, però quan va veure com el van reformar, com li van fer el home staging i com va acabar, que va decidir quedar-se'l. És l'únic cas que ens ha passat. Però sí, perquè es va dir, era el meu pis on vaig créixer, però i tenia molt clar que el volia vendre perquè no era el tipus de vivenda que jo volia, però, ostres, ens l'heu deixat, que era el pis del meu somni, i se'l va quedar. Home, això, al final, és aquest l'objectiu, no? O sigui, donar una nova vida a aquests habitatges i que després la gent doncs, el pugui veure com si fos això, com si fos absolutament nou estrenar, no? Correcte. Com que dèiem, a Espanya tenim un parc de vivendes molt antiquat, però també hi ha un dèficit de construcció d'obra nova. I una de les solucions que estem trobant, no només aquí a Espanya, en altres països, és rehabilitar aquestes vivendes antigues i nosaltres li diem que fem vivendes d'obra nova en finques de segona mà. I això al comprador li dona una seguretat molt gran. I un cop està feta aquesta reforma o aquest rentat d'imatge en aquests habitatges, què és el que es fa? Aquests habitatges surten a la venda, vosaltres ja teniu els compradors, és a dir, què passa quan està a punt la casa? Tenim una bona cartera de compradors i l'objectiu sempre és acabar venent aquesta propietat o inclús també hem fet algun projecte de fer una adequació orientada a un perfil de lloguer, no? Que el propietari volia mantenir aquest propietari i vulgui destinar-lo al lloguer. En aquest cas, pel lloguer, el que ajudem és poder obtenir uns inquilins amb un perfil més bo, no? Que busquin unes certes qualitats de vivenda, però l'objectiu normalment és a la venda. I aquesta reforma sempre anirà orientada a la demanda que hi ha en aquella zona. No, pues, no és el mateix reformar un pis a la zona de Pedralbes que anar-te a una zona pues, aquí de costa que potser les qualitats són diferents. Clar. De fet, llegia també a la nota de premsa que vau fer que, malgrat és com estrenar gairebé un pis, aquests pisos o aquestes cases tenen un preu molt menor, no?, del que tindria si ens la compréssim realment nou, no? Correcte. Estem parlant d'una diferència de comparació amb una obra nova amb les que nosaltres oferim. El que dic, és una vivenda d'obra nova, però estem entre un 20 i un 30% per sota del preu d'una d'un pis que s'hagi acabat de... un bloc d'edifici que s'hagi acabat de construir. Això també al comprador pues, li permet arribar a certes vivendes de millor qualitat sense pagar a vegades aquests preus desproporcionats que hi ha. I sol ser per això, perquè no hi ha vivenda d'obra nova i la poca que hi ha s'ha encarit. Clar. Com pot la gent contactar amb vosaltres o veure algunes de les feines que esteu fent?
Nosaltres estem bastant actius en el que són xarxes socials, tant a Instagram, sobretot a Instagram i el que és YouTube. YouTube estem iniciant bastants projectes d'ensenyar com era l'abans, com era el després. En l'últim projecte estem fent un projecte de 6 vídeos on estirem explicant des de com parlem amb el propietari, com valorem la vivenda, quina és la reforma, etc. Des d'aquests canals ens sol contactar bastanta gent. Des de la nostra pròpia web, a flimmy.es, també hi poden accedir, poden veure alguns dels nostres projectes, els casos d'èxit, com és tot aquest procés, no? Perquè es puguin informar. I després, pues, a través de telèfon o correus electrònics, que també us els podem facilitar. Molt bé. Quanta gent forma part del projecte? Abans ens deies algun dels noms d'aquesta gent, però quanta gent formeu part del projecte? El nucli més dur del que és el projecte som l'Arnau, l'Aron i jo, que tenim perfils diferents. Jo, durant aquest projecte, vaig agafar més els coneixements més generals de tot el que és aquest projecte, però després comptem amb empreses de reforma, amb la nostra decoradora, amb la Carlota, que més que decoradora és la Home Stager, que és la tècnica que es fa servir per preparar la decoració per la venda. Sí. El fotògraf, en Pitu, també. I, en general, podríem ser en total un equip de 10 persones. Molt bé, molt bé. Doncs, Àlex, moltes gràcies per acompanyar-nos avui, per explicar-nos aquest projecte. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-me. Fins la